què has vingut a veure el concert? Perquè m'agrada aquest grup i està molt bé, és un grup que té una marxa molt bona i no sé què dir. T'has comprat el disc? Sí. I et saps totes les cançons de memòria? Home, de memòria no, me sé alguna, però totes no. Em podries cantar alguna? Aquesta, per exemple, que sona, saps quina és? Tu digues que no, i si fa cantar digues que quedaràs mal. I del vell, de l'anterior disc, te la saps? Sí, del vell més que d'aquest. Digue-li. Però cantar-li tampoc, posaré que cantar i quedaré una mica mal. Ben dit, comencem. Més de 300 persones van passar diumenge per la 8a trobada d'intercanvi de col·leccionisme, organitzada pel grup filatèlic i numismàtic de Terrassa. A canviar certes coses en col·leccionisme, no solament monedes i cellos, com és el costum d'aquí, però el canvi que es fa no corre el caler. És a base de canviar de tu a tu. Tu em dones dos calendaris, jo te'n dono dos més, o tres, o quatre, o cinc, oi? Aquelles persones que vulguin poden pagar el rebut de l'IBI en efectiu o bé domiciliar-lo en el seu compte corrent. En aquest cas, el sistema més senzill és trucar al telèfon municipal d'informació 010. Com es pot veure en el gràfic, els que decideixin domiciliar-lo tenen l'avantatge que podran fraccionar el pagament en dues parts. Amb l'IBI que es comença a pagar avui, l'Ajuntament espera recaptar aquest any més de 2.800 milions de pessetes, amb prop de 90.000 rebuts, dels quals hi ha uns 20.000 domiciliats. La cadena de restaurants Vallesana Viena ha obert un nou restaurant al centre de Terrassa. Es tracta d'una pizzeria ubicada a l'antic edifici modernista de Fexa, al carrer Joan Coromines, restaurat especialment per acollir aquest establiment, que convida a assaborir les especialitats més característiques de la cuina italiana. El local disposa de 850 metres quadrats útils, distribuïts en 3 plantes amb capacitat per atendre 270 comensals, que estaran servits per un equip de 70 professionals entre cambrers, cuiners i personal auxiliar. Hola, em dic Amanda Alonso, fa 1000 anys que estic a la tele, ben no me'n recordo de l'any, però fa entre 15 i 20, més o menys. He fet pràcticament de tot des que vaig entrar a aquesta televisió i he acabat fent promes de teatre. Vaig entrar per atzar pràcticament, perquè el meu pare va veure un anunci que al diari, que demanaven gent, jo acabava d'acabar la carrera feia poquíssim, estava a punt d'acabar la carrera, i doncs ella amb molt bona intenció va pensar que era doncs una bona opció entrar a treballar a la teva ciutat i amb una tele, perquè jo sempre he dit que jo volia fer tele, no ràdio, no cinema, no periodisme, tele. Però vas a gravar un gent superpesada que graveu 20 minuts seguits d'enquestes. De qui deu parlar? L'Amanda sempre està de bon humor. A mi m'agrada fer tele, fer programes de tele, que és potser el que menys es fa a aquesta casa, perquè clar, som una plantilla escassa i la veritat és que els recursos pràcticament tots els menja l'informatiu. Per tant, som molt poqueta gent fent programes. Jo surto a gravar i faig edició, això és la tasca més important que faig, sobretot sortir a gravar, que m'ocupa moltes hores, perquè gairebé tots els rodatges són fora de Terrassa, i clar, tot implica doncs desplaçaments i perdre molt de temps. Però també faig bastanta producció i sobretot el tema de rumiar com farem això, com farem l'altre, que penso que és el més interessant de fer programes. Soc Laura Contreras, vaig entrar a la tele el 1998, vaig començar fent informatius els caps de setmana i de seguida vaig començar també a presentar els informatius, el del vespre. També he fet un programa de teatre durant 13 anys, l'Escenaris, i ara mateix presento també els informatius del vespre i el Taló de Fons, un programa també dedicat al teatre a Catalunya. Estava acabant la carrera, em quedava l'últim any, i vaig decidir doncs provar aquí a la tele. Coneixia la Carme Contreras, que era companya també de la universitat i ja estava aquí, li vaig preguntar i em va dir doncs mira, comença a la ràdio, engeguen la ràdio, segur que necessitaran gent per informatius, per ràdio i tele. Molt bona nit. La piscina de Vall Paradís estrena aquest estiu la seva primera temporada de bany. Vaig començar fent informatius, connexions amb els butlletins que fèiem en directe, després caps de setmana, i de seguida vaig començar a fer un magazín de ràdio perquè una companya es va posar malalta, i al poc també vaig haver de presentar l'informatiu del vespre. O sigui que en un mes o dos em vaig veure presentant
a sac allà, directe, sense prompters i fent de tot. La Laura és la periodista que ha presentat més informatius a Canal Terrassa. He fet eleccions en directe, he fet informatius en directe, però el que més m'agrada i m'apassiona és fer programes i dedicats a la cultura, especialment a les arts escèniques, que he estat 13 anys amb l'escenaris fent, doncs, no només a Terrassa, sinó per tot Catalunya, perquè un programa per la xarxa de televisions locals, i ha estat una aventura apassionant. Hola, molt benvinguts a Escenaris de Nou. Després de periodisme vaig fer també teatre, i era com la meva gran passió, no? Evidentment, l'etapa d'escenaris va ser molt maca perquè el tema és fantàstic, el tema cultural, que a més hi ha poquíssims programes avui dia que se n'ocupen. Benvinguts a Escenaris. Arrenquem una nova edició del programa. Comencem. La situació de la dona a l'escena catalana està normalitzada o encara cal lluitar molt per aconseguir la igualtat? I ara el taló de fons, doncs, també, perquè és un pas més endavant de l'escenari, és una miqueta més cuidat, la imatge és una mica més primirat, és, bueno, i tots dos m'agraden, però de fet Famílies i Escola també m'ha agradat. Les institucions públiques ofereixen diferents recursos per donar... He fet també molts documentals, com de les riuades o reportatges concrets de reciclatge de mil coses, encàrrecs de l'Ajuntament, encàrrecs d'altres empreses. És que no hi és. Mira, però mira, la carretera és allà, mira, un arbre per cada cantó prudent. El saludem des d'aquest recinte firal en aquesta novena edició de la... de la Fostra, ho sento. Hola, saludem des d'aquesta novena mostra de... Torna, hi va. Vinga, segona toma. D'informatius hi ha milers. Des de que falla un vídeo i després falla un altre i t'entra un atac de riure i t'has d'aguantar. Allò és el més difícil a la ràdio i a la tele, aguantar-te una mica i aguantar el tipus. Que s'apaguin focus i et quedis mitja a les fosques, n'hi ha força, però ara mateix o equivocar-te i trebar-te amb una paraula, i me'n recordo una vegada, revisions i al final quasi gineco... No diré la paraulota. Res, jo portava la tele potser un any i pico o dos anys, molt poquet, encara està fent de càmera, i vaig anar a cobrir un festival de Terrassa, que es deia Festival del Millennium o una cosa per l'estil. I venia l'Alaska, que jo sempre he admirat moltíssim Alaska. Vaig arribar allà i, clar, com que jo era bastant inexperta, hi havia una taula per enxufar-te i vaig preguntar-li a un càmera molt expert de Terrassa, que tots coneixen, que es diu Artur Álvarez. Li vaig preguntar, escolta, on enxufo per poder agafar so? I em va enganyar i em va fer enxufar a l'ampli de l'Alaska i vaig petar tots els fusibles, o sigui, se'n va anar la llum, se'n va anar la música, se'n va anar tot, l'Alaska em mirava en plan, però i esta tia, quién és? Arturo, des d'aquí, m'acuerdo de esto, eh? Quan vaig entrar aquí, els 4 anys que havia fet de periodisme, de veritat, em van semblar que no m'havien servit de res. O sigui, aquí és on aprens a currar, a treballar, dels companys, del directe, del dia a dia... És treballant, és un ofici, realment. La classe i l'elegància tenen un nom en el món de la joieria, Ponsa. Les millors marques i la joieria més suggerent són a Ponsa, perquè Ponsa és elegància, és disseny, Ponsa és qualitat. No es conformi amb menys. A Ponsa trobarà el que li agrada, els millors dissenys i els últims models. Joieria Ponsa, líder en qualitat. Ara és moment de recordar el programa Converses de Bruixes, amb Elisabet Carvajal. Tranquils, que no té res a veure amb l'esoterisme. Estem una setmana més en el Converses de Bruixes. Abans de començar, dir-los que avui és un programa especial. És el primer que fem en directe. Això vol dir que ens poden trucar per aportar les seves opinions al 788-7062. Avui parlarem de la dona als 40 anys. Quan arriben als 40, aquesta és una moneda de dues cares. Per una banda, estan les dones que se senten en la millor etapa de la seva vida. Són moltes les dones que se senten així, però a l'altra banda de la moneda trobem la frustració, l'angoixa, el buit.
aquesta acostuma a ser la mestressa de casa. Per parlar d'aquest tema, avui tenim amb nosaltres Carme Casamada, la nostra convidada habitual, a Maria Dolors Puiggasol, directora d'Entorn Industrial de l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica, a Jaume Valls, periodista, que ens explicarà la visió de com viu l'home als 40 anys, i esperem que en el decurs de... Mira, ara arriba la Montse Genescà, advocada, i el públic que avui tenim el col·lectiu de dones de Can Anglada i la seva presidenta, Roser Martinet. Ara passem, com és habitual, a les enquestes de carrer. I la pregunta que avui hem fet, aquesta setmana hem fet és: quina creu que és vostè la millor edat per una dona? Me ha gustado sobre todo los teatros que se han ido haciendo, aunque me gustaría también que hubiera más, pero han estado muy bien. He ido a casi todos y algunos de los conciertos también. A mí no me ha gustado nada ni ninguno de los conciertos. Bueno, aún el de los Mojinos estaba bastante bien, pero el de anoche no, el ambiente que había no era muy de mi agrado. Pues lo que me ha gustado han sido las carreras de bici, porque a mí me gusta mucho el turismo, eso, hacer rally con la bici y todo eso. Y me gustaría que a los niños pequeños les pondrían pues las colchonetas, las pequeñas, cochecillos, cartas aquellos pequeñillos, bicicletas, lo mejor para que se diviertan. Sí, el que més em va agradar doncs, va ser ahir la festa ahir al vespre, a la nit, a les 12 o així, que vam ballar molt bé amb els ministres del Raval i ens vam passar molt bé, molt divertit, molt animat, i un altre tipus de música que no és la que estem acostumats a ballar, no? Sí, el concert de la Casa de Sagrera, un concert molt maco, estava molt bé. Ahir les danses d'aquí també ens van agradar molt. Vam estar una estona al Palau que feien el concert de bandúrries i guitarres, que també em va semblar molt bé, molt. Hem fet festa major perquè hem sortit al dematí a la tarda, dematí tarda. A la nit no, a la nit a dormir. Jo la mateix que ella, perquè hem anat al concert, tot això m'ha agradat tot molt. Ara, continuo con lo de las golfas, del parque, que es demasiado. Y los golfos, las golfas y los golfos. Y todo muy bien. Me parece muy bien, muy divertido, mucha gente, mucho ambiente y me agrada mucho. Vinga, Xavi, acomiada. D'aquí a 3/4 d'hora a la segona edició de les notícies. Gràcies per la seva atenció. Fins la setmana vinent. Moltes felicitats, Canal Terrassa. I felicitats a les biblioteques que fem 5, 10 i 15 anys. Ale, felicitats. I a veure que tingueu força èxit, eh? Vinga, maco, bon dia. Per molts anys, Canal Terrassa. Feliços 30 anys. Ah, doncs moltes felicitats, sí, per fer comarca, fer ciutat i que... per activitat la relació, que vagi tot molt bé. Felicitats. Per molts anys, Canal Terrassa. Per molts anys, felicitats, i que complim molts més. Per molts anys, Canal Terrassa. Felicitats, i que cumpla muchos años la televisió nuestra, que és del pueblo, ¿verdad que sí? Per molts anys, Canal Terrassa. Os doy la enhorabuena y que sigáis 30 y 30 más, que son 60, ¿vale? Que lo paséis muy bien y nada, que lo hacéis muy bien. Felicitats per aquests 30 anys de Canal Terrassa i per molts anys. No? Per molts anys. Si en fa 30, que en pugueu fer més, no? Que pugueu fer 30, 20 o 30, 40. No us va bé la feina? Déu-n'hi-do. Doncs, bueno, que duri. Que duri, oi? Bueno, entesos.